I aquest matí han començat els sondejos preliminars al cementiri vell d'Eivissa. Com ja us hem explicat, aquests dies, aquesta setmana, han començat a Vila les feines d'exhumació d'una setantena de represaliats del franquisme que, segons testimonis de l'època, continuen enterrades en una fossa comuna. Després dels sondejos, els arqueòlegs han començat a excavar a 1 metre de profunditat a la cerca de restes humanes. A les feines de 3 setmanes de durada hi participarà un equip de 5 arqueòlegs i antropòlegs.